Bon dia des del musical d'Alfafar. Ja tenim l'última partida del campionat. Des del frontó cima musical d'Alfafar anem a veure l'última partida del campionat. Partida 41, juguen per Alfafar, Cervera i Adrià segon, i per Quart de Poblet, Adrià de quart i Roberto ¿Es de Beniparrell? De Beniparrell. Señores, pues va de bo. Señores, la partida va 41 y es la última del campeonato. No es el equipo de Quart de Poblet, Roberto y Adrià contra el equipo de Alfafar, Cervera y Adrià segon. Señores, va de bo. Bé, el frontó està de gom a gom i avui tenim així, un comentarista d'Autèntic Lúcic. Bon dia, Boni, com estàs? Bon dia, què tal? Com va tot? Molt bé. Què et pareix? Bé, a veure la partida què tal, que encara que els nostres no tenen opcions, però... Home, tu, sí que comencem bé. No, que no tenen opcions de classificar-se. Va. No tenen opcions de classificar-se, l'equip de Quart de Poblet se juga molt, perquè si guanya acaba primer de... Acaba primer? Acaba primer de grup i entonces s'enfrontaria al quart classificat, que sempre és millor que contra el segon o tercer. Bueno, així en la pilota... Bueno, si no conegueu a Boni, Boni és uno dels jugadors de l'equip d'Alfafar, un jugador professional, jugador d'escala i corda, campió en escala i corda, un jugador de primeríssima categoria. Lo que passa és que el tenim ja estimat. Què t'ha passat, Boni? Sí, res, pues al final no podia quasi tirar-li per dalt ja i al fer-me la ressonància me vaig dir que tenia el tendó, el supraespinós i el del bíceps els tenia molt tocats. I res, fa 2 setmanes pràcticament vaig passar per quiròfan. I bé, ara veuré poquet a poquet la rehabilitació, però sí que obligueren i tenien els 2 tendons més del 50% trencats. Llavors pues, han decidit operar. Una cosa, te tornarem a veure jugar a pilota a l'altura que jugaves? Jo espero que sí, això és la idea. Al final t'operes per poder estar bé i poder arribar a jugar una altra vegada a aquest nivell o més, sinó que això és la idea. Benvingut, Boni. Tornem a la partida. Tenim a Cervera, que està veient a veure... Sempre està discutint Cervera, Cervera. Sí, sempre a ell li agrada. A ell li agrada, sí. Avui veurem el frontó del centre instructiu musical està ple. Està de gom a gom. Està bé. Tenim així el del marcador, que si vols parlar alguna cosa, Rochet. Que estava dient a l'àrbit que si toca la rayo passa, té que dir passa. Vale, estava explicant-li a l'àrbit que estan els àrbits mirant a veure, col·locant-se. Sí, correcte, cada un per agarrar la seva posició i veure les ratlles perquè no tinguin dubtes si hi ha alguna pilota que no estigui clara. Què te pareix el frontó d'Alfafar, Boni? Bé, un frontó que, això, cobert, que avui en dia això és molt important perquè sempre tenim molta humitat en València i quan no, la pluja, encara que ara últimament no plou quasi, però la veritat és que molt bé, les dimensions són grandetes, però és un frontó jugador i la veritat és que ningú dels adversaris que han vingut en tot el campionat s'han queixat i no han dit ni que era massa gran, ni s'han queixat del piso, ni res, la veritat. A part de ser gran, és gran, com a... Així venen amics, estan entrant amics, bon dia a tots, estan aplaudint a gent. A part de ser gran, així cap molta gent per a veure pilota. Sí, la veritat és que sí, que te dona una opció molt bona de tindre una final important o en un campionat bo, tindre l'opció de que vinga molta gent. La veritat, que no es veu en molts frontons, que com tu ja hauràs vist, que has vingut a veure diversos partits, sí, clar. Les grades són molt xicotetes i no n'hi ha opció a ficar a tanta gent. I així podria albergar una final molta gent. Molta gent, moltíssima i molt interessant. Estàvem provant, no? Estàvem provant. No, anava de bo ja. Anava de bo? Ja tenim uno. Anava de bo, doncs
Alfafar s'ha posat davant. Sí, s'ha posat davant. Bueno, las características del jugador, Adrián, explícanos eres tú. Adrián, què et pareix Adrián segon? Bé, a veure, Adrián també ha eixit fa poc d'una lesió, però ell ha sigut frontonero de tota la vida i sempre ha jugat a frontó, ha quedat campió individual diversos anys. Ell també té ja una edat que ja no pot rendir tant nivell tan alt com per guanyar el campionat, però té dos mans i ho fa molt bé, ho fa molt bé i és això, que juga sempre quasi tot a frontó, és el que s'ha dedicat. De Cervera n'hi hauria poc a dir, no? Cervera, pues lo de sempre, Cervera és molt mal de matar i... Mira, ja tenim un altre, tenim un altre. Un que així no val la pena morir una partida pronto, Sí, la veritat és que sí. Cervera sin combustible. Si se la ve Fénix. Sí. Si no el maten d'una garrotada. Bé, anem a veure l'equip de quart. Roberto de Beniparrell, què et pareix? Roberto molt bé, Roberto també passa per una operació i antes li pegava molt fort per dalt i al final se va fer mal també en l'ombro i va tindre que parar i estigué any i mig que no jugava. Ara, poquet a poquet, s'ha agarrat i cada vegada va jugar més a frontó. Que 15! I un altre més. Un altre més, Ja porten 3-0. Això pinta bé. Bé, i ja el que no hem de descobrir és Adrià, el de quart. Sí, Adrià de quart. Això quan s'enfada, això és un... Això dona por, no? Sí. Tu te'n recordes? Vaig a contar una anècdota que Boni i jo passàrem. Quasi matem a Cervera, no Boni? Sí, correcte. Anàrem a quart de poblet i clar, jo estava molt tocat, me feia molt de mal el braç i Cervera tingué que pegar-se una pallissa de por allí contra els dos, que el tingueren allí al rebot tot el rato. Sí, l'Adrián quasi el mata. Quasi el mata pilotaes, la veritat és que sí. Però bé, molt bé, anem a centrar-nos en la partida. Anem 1-3 a favor de l'equip d'Alfafar i va traure, estan provant pilotes, no? Sí, estan provant, van a canviar-la, van a treure una pilota que bote més o que tiri un poc més per ells. Sí, bueno, pareix... Els de quart volen canviar-la, no? Sí, volen canviar la pilota, una pilota que tira més. Nosaltres havíem tret una pilota més fluixa, que no tirava tant, entonces al baixar-la o tal no tenen tanta opció de pegar tan fort i ara canvien la pilota a treure la pilota més viva. Estos busquen apretar, Sí, apretar el saque. Mira, se nota, se nota, sí. Ara se l'ha menjat Cervereta. Sí, se l'ha menjat un poquet, deixa de paret i no acaba de ficar-se en ella, però bé, a veure si també la pilota més viva, la canvien. Més viva, sí, la canvien, jo crec que volen arrimar-lo a la paret. Sí, volen tancar la pilota a la paret per després poder carregar, si la passen. Sí, la veiem molt bé, si la passen. Bé, ja està parat. Se queda. Empat a 3. Sí, empat a 3, ja t'he dit que és una partida que en principi nosaltres no n'hi ha opcions, però ells se juguen prou, perquè no és el mateix, ja t'he dit, que no és el mateix jugar contra el quart classificat que contra el segon. Que contra el segon o tercer. Ells tenen que guanyar, sí o sí, per adaptar. Ells tenen que guanyar per poder quedar primers de grup i entonces jugarien la semifinal, la jugarien contra el Puig B, que el Puig B a priori són dos xavals més joves, que ho fan molt bé i tal, però sempre tenen, per les partides i resultats que han hagut, quart de Poblet, per exemple, contra el Puig B, que és el quart classificat, en quart es deixa en 18. Que pilota el tanto més bonico. Cervera la trau com per de Carxot. Ai, bé. Robertet, molt bé. Cervera se li agraen, se la queda baixa. És que el Lluís, Ell vol rematar el 15, però està molt lluny de la paret, està al 8 i vol deixar-la un dit de la xapa. Este frontós que me deix 29 metres, Són 29 metres. Hi ha que pegar, Sí, hi ha que pegar molt fort. El més habitual normalment solen ser en el frontó valencià 25 metres. 4,25, sí. I clar, ahí està, Cervera, ha fet un rebot molt bo. Quin rebot que té. Ha passat. Molt bé. A veure, Adrián li rema. Està-li a la Cervera.
Bé, molt bé, sí, molt forta, sí senyor. Així la pilota Cervera. Adrià segon, arrima molt bé, l'ha tret, ui. A volea, A volea, bé, està està passat, Bueno, sí. ara Adrià encarregarà. Ahí la passen, segueixen tots. S'ha atragantat. Sí, li la demana Cervera. S'ha atragantat de pilota. Sí, li la demana Cervera perquè se li atragantava un poc la pilota, però... I se li ha atragantat. Sí. Anem 5-3. 5-3 favor de Quart de Poblet, sí. Y esto es mal, si agafen la inercia guanyadora, és mal d'agarrar, Sí, perquè el saque, ja sabem que quan uno té el saque sempre va davant i donar-li el puesto... Mira, rebot. Cervera. La té bona. Mala sort. Molt bon saque té, Roberto. Sí, té molta força, molta potència i s'adona compte que estava baixant a tallar, a buscar per davant. Sí, l'estava en el 5 atrampant. Adrià segon ja ha dit, ara no me n'agarraràs. No, i ara el que està fent ja és alçar-la i buscar el rebot o fer-la més llarga perquè la tinguin així darrere i van de cara els dos. No, l'estratègia dels xavals de quart està claríssima, Van a guanyar sí o sí. El van a tindre complicat. No, els nostres van a ficar-ho complicat, però ja t'he dit que ells se xuen prou, A l'aire, que pilota. Bé està passar. Ben xugat. Ell se ve l'ha molt bé, domina molt la pilota, Sí, ell la domina, la va tancant, el que passa és que, clar, estem parlant que justament avui en contra tenim a Adrián, que porta diversos anys. Roberto la tira fora. I ha tingut un fallo no molt normal en un xor d'aquesta categoria, sí. I això, el que parlàvem, que Adrián, estem parlant d'un jugador que ha estat en la selecció, ara va en la selecció valenciana, campió, i l'agarrarem per el tema de la modalitat de frontó, perquè és un dels millors que tenim. Un dels millors, sí senyor. Adrià el de quart. Sí. Més li pega com si la pilota li deguera diners, Sí, li pega. En qüestió d'uns anys per així ha guanyat més força. Antes era molt jugador en les dues mans igual que ara, però li pegava un poc menys fort a la pilota. I ja porta 3-4 anys per així, que ha agarrat un poc més de potència i... un altre tanto directe. Sí, ahí no s'han posat d'acord, Ahí no s'han posat d'acord els dos jugadors de quart. Ahí jo crec que era de Roberto. Sí. Crec que era de Roberto. Sí, però bé, molt bé. Acaba de vindre més gent, això s'està plenant. Això està ple, això és una passada. Molt bé, no? La veritat és que dona gust, perquè veus... Con un frontó així és una passada. Veus aquest ambient i te dona gust per tots, per jugadors, per tot el món, de veure... Això és pilota valenciana, senyores. Això és el frontó d'Alfafar. Això és el Cima. Això és lo nostre, Boni. Això és lo nostre, diguen el que diguen. Això és lo nostre, el nostre deport autòcton. I una altra falta. Vinga, que estem ahí. Va, que estem ahí. Empatem a 5, no? Bon dia, acaben de vindre uns companys regidors que acaben de guanyar les eleccions. Han vingut. Espero que es tornen a presentar-se, perquè si no... Sí, estaven buscant-li caires ahí i ara es col·locaran. Es col·locaran. És que el frontó està ple avui. Sí. Avui està ple el frontó. La veritat és que molt bon ambient. Està tinguent molt bona resposta. Està ben xuat, però se'n va la idea era bona. Sí. Està tinguent cada vegada millor resposta el frontó, la gent va tinguent més partides del dia a dia i clar, al final quan ja saps que tens partides diumenge o dissabte de vespre, la gent continua, ja té com un referent i ve les partides i ve a veure l'ambientet. Jo te dic una cosa, i tu més, perquè tu eres un jugador que juga en tots els frontons. Jo poques partides he vist de fora d'Alfafar que hi ha tanta gent, Pues, de totes les que hem estat jugant i vist, la veritat és que en ninguna. Així és on més gent ve.
I siguent el primer any, el primer any que s'entra en primera categoria i és el frontó que més resposta està tinguent de gent en les partides. Les partides, però què està per el frontó? Ara Tencourt Roberto, Adrián, els dos Adrians, ahí va Cervera, pega de Carxot. Molt bé, molt bé. Pega de Carxot, Un altre, molt bé. Per dalt també, busca paret, eso és, i busca l'esquerra, Sí, n'hi ha que buscar-hi l'esquerra perquè al final la mà dominant és la dreta. Vinga, està bé, ha intentat tocar dos parets, entrar-li a l'aire i no aconseguís impactar bé la pilota. Això va per inèrcia, Boni. Sí, la veritat és que sí. Guanyadora i te'n vas dos o tres 15 i de més amunt. Sí, correcte. Saps que la victòria té moltes mares i pares, la derrota és orfenat. Sí, que així és correcte. La veritat és que... Quan guanyes tots són amics. Sí, tot és bonico i... Quan te vull, que bé xugue. Quan perdes, també sola que la una. Sí, Cervera és que té que buscar altura. Botibràs, quan estiga tan lluny del frontis, té que buscar altura i donar-li metros i ja quan estiga més propet sí que se la pot buscar a tallar. A part de buscar altura, Cervera el que vol fer és acabar tanto ràpid. Ràpid, això és el tema. Sí, vol fer tanto ràpid. No és per lluir-se o... No, és que vol Molt acabar bona. ràpid. Està molt bé. A l'aire és un crac. Sí. El dia tornen a carregar, efectivament. A l'aire, Cervera, espectacular, molt bé. I tancant-la, Tancant-la, a veure si pot Adrián ara fer coses. Molt bé, l'apreta, això va molt bona. Adrià Segón és un xor listo, Sí, és molt... És molt pillo, És pillo i va buscant coses. Sí, va tantejant els contraris on té la part dèbil. En el cas, mira-lo. Sí. Mira com el busca. Sí, va buscant coses, baixant-la, xuar... Ara se mos tanca. Bé, bona passada. Este tanto és bonic. Vinga, busca altura, no? Busca altura, eso es. Apreta. Seguim, Apreta, molt bé. Tots estan compenetrats, Sí, saben quan està uno darrere l'altre, van a buscar-la i enseguida diu i se lleva de damunt. Bé, molt bé. Que pilota més bonica. Arriba, bé. Pilota més bonica. Estan fent un tanto... Un tanto preciós. Adrià, segon, la passa, l'arrima a la paret. I Adrià primer per a dins. Molt bona. Estem sent un tanto espectacular, Sí, de passar pilota. Passar pilota i a veure qui la falla, A veure si podem ara... ¿La entra? No la entra. Espectacular. Això és lo nostre. Això és lo nostre. Sí, la veritat és que sí. Això és lo nostre. La pilota valenciana al frontó. Molt bé. Deixem-se d'històries de futbol, que a mi m'agrada també i tal. Sí, a veure, sempre està clar que les aficions, però són lo nostre, són lo que tenim que cuidar. Perquè és lo nostre, l'autèntic. Sí. Què estaran dient? Què passarà per els cabells, com dic jo? Sí, tu has estat de moltes vegades. Clar, a veure, un poquet, a veure si els nostres, a veure si poden aconseguir el saque. Doncs anem 11 a 6, Anem 6 darrere. 11 a 6. Guanya. Bon saque, arriba rebot, a veure si se pot girar. Sí, està passat, juguem a veure. És un espectacle en el rebot, Sí, Cervera sempre el que ha tingut millor ha sigut el rebot. Un rebot. Així és, Adrià. Oh, que bon, Adrià. Oh, que mà que acaba de fer. Vamos, que no vamos. Molt bé. Molt ben ajustat. Ixe 15 és... Molt bonico. Després diuen que la pilota valenciana està en desús. Home, la gent que estem així estem vibrant. Sí. I el Sagrà, i se veu el bon ambient, i ja t'he dit, i estan intentant introduir-ho més en escolatges i en... I és un ambient, és un ambient que a més no s'insulta a ningú, No. I damunt
sempre si va pegar 2 bots i queda justeta, Sí. el mateix jugador la dona... És un xoc, jo sempre dic que és un xoc de cavallers, Sí, correcte. de senyorets. Sí. Un senyoret en el sentit de la paraula Sí, de cavallerositat, deportivitat. Sí, que això, veus, això és el que no veig, que no Jo ho tenen. ho sentirà. No, però que això ho veig jo, que no ho tenen, per exemple, en el País Basc. En el País Basc el nivell de frontó és molt gran, perquè sols se dediquen a frontó, A frontó, viuen exclusivament, viuen d'això. Entonces, la veritat és que en el frontó, mira, pensava que no agarrava la paret i li pega. Això no. Sí, 15-15. Això ha sigut un fallo de Roberto. Sí. Roberto ahí s'ha quedat... Sí, a veure si és que se n'ha de festa ahir. No ho sé. No, ha tingut un despiste, pensava que no anava a pegar en la paret i... Adrià segon, a traure. Roberto ha entrat ahí en ganes de venjança, Sí. En buscar-la a l'aire, tallar-la i poder entrar. Este la du forta. Molt forta, però bueno, està dins. Anem a veure si podem pelear. A 2 parets. Té molt bona esquerra, Adrià. Molt bona, sí senyor. Alça-la, molt bé, Cervera. La més violenta, la fa a 2 parets, arriba, sí que arriba, sí. Però no va arribar. Molt. És que arriba tot, el bandido... El bandido te arriba tot. Té molt bones cames, Adrián és un fenómeno. Ben xuar. És un gran jugador, Sí. És de lo millor Aire. que tenim. Sí. Que 15 més bonico. També, estan fent 15. Arriben antes. Pucha, eso es l'alçat, està dins. Sí. Anem a Adrián, veure. Zucca, Una altra pilota. I busca la vida, és que la du bufant. La du forta i damunt ben xuar. Perquè la... 12-9, 12-9. Estem ahí, estem peleant i estem jugant de tu a tu, que s'està passant molta pilota i la gent està aplaudint per això, perquè se veu piloteig i se veu jugant. A dia de quart la du que bufa, Sí, ara serà un dels candidats també a guanyar l'individual de frontó. Sí, també. I la veritat és que bé, estan peleant. Ara estan refrescant. Cervera el tenim en la paret. Sí, Cervera està ahí patint, però bé, està fent-ho molt bé, està jugant molt bé. És un crac. Sí. A més de ser, són grans persones els 4. Sí. Al final això és una família, perquè al final tots se coneixem i ja has vist que jo he arribat i han vingut de seguida els 4 a saludar. A veure com estava, sí. A veure com estava, que sempre hi ha bon ambient. La veritat és que en la canxa... Mira, ha pegat ahí, ha fet un estrany i un altre 15 que sumem. Mira. Anem sumant. La veritat és que nosaltres som dos periodistes un poc estranys. Sí, perquè anem a favor, sobretot, d'un equip, no? La veritat és que som d'Alfapar, però n'hi ha que reconèixer que ho tenim molt difícil. Sí. És molt complicat, perquè ja et dic, són els que van primers de tot el campionat. De tot el campionat. Pareix que la pilota s'ha mort, té algun bot que se queda molt, i ara mira, ha tirat. Mira, ara ha votat la pilota, Sí, ha tirat molt. Pues estem 13-10. 13-10. I recuperen saque quart de Poblet. Estos estan forts, Sí, estan forts. Roberto, el xico té un... La tira enmig. Sí, és del... Va buscant també, Sí, va buscant llevar-li l'Adrià i entrar de cara. Ja veurem Adrià què fa ara. Busca 2 parets, arriba. Bé, l'ha ficat. Bé, la baixa molt bé. ¡Que mate, per favor, señores! ¡Que mate! La baixa molt bé. Sí. Estos 15 són els que fan afició. Adrián ho sabia, se'n va avant, però no arriba. Té que bordejar-lo. Si arriba ja això... En aquella partida, te recordes? Sí, me'n recordo, sí. Arribava tot. Arribava tot, a una part, a l'altra, i la veritat és que molt bé. La segon trau. Molt bo, sempre busca... Se'n va. I es posem... 12-13, sí, correcte. 12-13 per a quart de Poblet.
Però tenim el saque, però tenim el saque. Ho van a tindre difícil, Sí, esperem a veure si podem aguantar el nivell i no baixar. La veritat és que el veig prou sencer a Cervera, no està patint molt. Acaba d'entrar el futur alcalde per guanyar les eleccions, Ramon Arzuaga. Molt bé. Sí, al final és tot un apoyo per la pilota, vindre i estar així. Va sentar davant, molt bé, les autoritats. Benvingut al senyor alcalde, estem donant-li la benvinguda. Oh, entra, bona. Bona. Bona, ha sigut bona. Bona. 14-12. La falla un poquet, sí, l'ha errat un poquet, però té la sort de que... Ja estan canviant pilota. Sí, perquè no els agrada, perquè la pilota és molt. Van a treure una pilota un poquet més... Sabem estar tot el matí canviant pilotes, Sí, van a veure, va intentar per poder fer-los més mal, perquè la veritat és que el Fafar està complint, estan peleant molt bé i estan plantant batalla. Entonces ellos volen canviar pilota, a veure si poden fer 4 o 5 tantos de saque per poder anar-se. Exactament, saps que la inèrcia en una partida de pilota és molt important. Sí. La inèrcia guanyadora fa que l'equip contrari, tu que has jugat 107 partides, se vagin com volen tirar la toalla. Correcte. I va molt per inèrcies. Eso es. Ara trau Roberto. Molt bé. Això és el que té que fer Cervera. Quan estiga lluny de la paret té que alçar-la per bot i braç llarg i a xuar i anar entrant-la. Un garxot, Adrià, segon, Sí, li tiren l'esquerra molt bé. Xapa, bé. Se l'ha xuat i... Se l'ha xuat Roberto. Se l'ha xuat Roberto, correcte. Adrià és un xor listo. Sí, va buscant-la, la baixa perquè no la tinga clara. Va buscant la dreta a Roberto, que és més zurdo que dret. Sí, que sempre, a veure, Adrián és més passador i més xuador i Roberto té algo més de fallo, té molta violència quan l'acerta, però té algo més de fallo. I al final això... Adrià, segon per a provar, sempre la busca ahí, sempre la vol deixar ahí. Míralo. Bé, que bona passar. Míralo, con la busca ahí. Ahí Cervera té que reventar-la. Bé, l'alça bé. Antes, ràpid. Bé, Cervera. Molt bé, dins. Roberto Remarrere. Rebot, arriba rebot, però sé que baixarà. Molt, si l'entra. Anímala. Que 15. Que 15, senyores, espera. 15-13 a favor de Quart de Poblet, però que 15. Molt bé, un rebot molt difícil, se fica baix d'ella i la veritat... Que 15. I la veritat... Que 15. Està passant el càmera una nota, des dels estudis m'estan passant una nota que se tingui que parlar en algú que agarra l'inalàmbric. L'inalàmbric? Però la marxa que anem no van deixar d'entrevistar a ningú. Molt bo, Té molts recursos. Molt bé. Té molts recursos, Cervera, Sí, Cervera se fa avant, ara té que xuar a l'aire, molt bé, la passa... La passa i arrima. Adrià li pega más calla al rebot, Molt. Entra, sí. La passa. Un altre, té que pegar-se, però pot xuar-la. Molt difícil, Sí, perquè estava al 7, se'n va darrere i són dos números que és arribar, col·locar-te i xuar-la. Col·locar-te i donar-li massa coses. I donar-li força, sí, molt complicat. Jo estic cansat de veure-ho. La veritat és que sí, però estan fent molt bona partida i es veig molt sencer, es veig a Cervera molt sencer, Pues anem 16-13 a favor de Quart. Sí, van davant, però estan plantant los cara, Sí. També estem dient, per dir-ho d'alguna manera, que està en la veterania de la joventut. T'imagina que s'ha fet, Sí. Molt bon Adrián, arriba Roberto. Sí, arriba Roberto, però si li tiras a tu vitecina... Quin sobaquillo, rebot, lata rebot. Vamos! Bueno, hacemos nota, Se mos nota un poc, sí, però està fent-ho molt bé. Sentimos, señor, sentimos que se mos nota.
Vinga, per avant, té que buscar altura. Cervera és un jugador, és que sempre ho dic, és que se nota que som amics d'ell. És un jugador espectacular. I ara remata Adrián en un botibràs molt fort, que se tanca. Se tanca, baixa la pilota, no puja, no alça res. No alça res i és molt complicat de passar. I té que agenollar-se per fer la traure i no ha pogut treure. No ha pogut, no. S'han clavat 17-13 a favor de quart, veuen aigua. Però molt bé, ja et dic que si veig molt bé a Cervera... Acabo de veure una xica molt guapa, qui serà? Sí, la meva dona. Ah, la teva dona, segona, jo dic, perdona. Sí, una xica molt guapa. Que acaben d'arribar i molt bé, a sumar-se així a l'ambient de la partida i a l'ambient d'Alfafar. No té ganes de guerra Roberto en Adrià, No, s'han donat compte que va passant-la i el que volen és intentar fer-la més forta i llarga per poder... Bona, dos parets, bona, entra Cervera. Cervera, algú fer-ho bonico, Sí, vol baixar-la, però... Bé, molt ben passat d'Adrián. Ara la tindrà bona. Ara sí. És Adrián. Ai, va que la pilla cagant. Encara la passa, Mare de Déu. ¡Oh, señores! ¡Maravillós! Maravillós! Molt bona. Maravillós, això és pilota. Això és el nostre deport, això és la pilota valenciana, això és el centre instructiu musical del Fafar, això és el frontó i això és lo nostre, la pilota valenciana. Molt bé. La veritat és que molt bé. Ha xuat dos parets, a Guert, la passa... En el futbol no és per res. N'hi ha emoció quan claven un gol, però és que si n'hi ha emoció a 2x3... Correcte, cada 2-3 15 tens un 15 peleat i on es veu jugar. La veritat és que sí. Estan refrescant. La veritat és que sí. Jo el que veig avui veig a Cervera molt sencer. Jo crec que ja han acabat les eleccions perquè teníem ahí de candidat i pareix que ja s'ha llevat un poquet de pressió i està més tranquil i potser ha pogut entrenar un poquet més o córrer o tal, que ara en les eleccions no ho ha tingut i està quallant molt bona partida. Jo el veig molt sencer, ja t'he dit, molt sencer i peleant. Un altre fallo. Un fallo. Cervera en forma i si li llevaren 10 anys... Clar, ahí està el tema. Pues anem 17-15. 17-15 o 16? 15-17. 15-17. Vinga, doncs anem a veure si podem sumar un parell i si fiquem igualats. Estava buscant a Roberto. Que Adrià segon. És molt listo, Sí. Té molt bona esquerra i al tindre molt bona esquerra els contraris estan un poquet a veure si la fa dos parets o la fa recta i van cobrint-lo i la veritat és que està fent-ho molt bé. No hi pilota. Que bona Cervera, l'havia ficat, però com Adrián, tocant paret i la xua una animada. La entra... Aire, té que entrar a l'aire. Molt bé. Bé, buscant altura. Adrián és una màquina, Adrián en quart és una màquina. Sí, té un sobaquillo molt fort i una pilota molt violenta, però bé, estem... Se'n va avall. El que estem parlant, que l'ha pillat molt lluny del frontis, està al 5 i vol deixar-la molt curteta. Vol deixar-la curta, la vol matar. I són molts metres. N'hi ha que, per fer-hi sa xua, tenen que estar un poc més propet. Però bueno, bé. M'he donat compte que Adrià el de quart està agarrant més xoc. Sí, està agarrant més xoc. El Roberto està apartant-lo més a la dreta. Se n'estava baixant el 5 i el 4 per pilotes, que abans no ho feia. No, abans se quedava més arrere i està baixant perquè veu que estem plantant cara, Veu que seria poc complicat. I és el que estem parlant, que si agarres una inèrcia que te'n vas 7 o 8 punts, doncs pareix que baixes un poquet els braços perquè dius, hòstia, m'estan pegant ja per tots els costats. I com la partida va igualar, vas peleant més. Mira-lo, perquè aquesta pilota era de Roberto, Falta. Aquesta pilota era de Roberto, Era de Roberto i se'n va a buscar-la. Va a buscar-la al 2. Al 2 i a 2 parets. Bé, doncs... Seguim ahí. 16-18, seguim ahí.
seguim ahí. Dos tantos darrere, Tanto però... darrere, això no és res. Però bé, peleant i donant el callo, donant el callo. Molt bé, molt bé. Estan fent tot molt bé. I res, ja te dic, i ells tenen pressió perquè se juguen prou, No és el mateix jugar contra una semifinal, contra jugar el Puigà, que estem parlant d'Alejandro de Paterna i Carlos de Massalfassar, que està en un moment de forma molt bo, o contra un Pasqual de la Pobla, com la baixada bé ara, forta, molt forta, o contra un Pasqual de la Pobla i el companyer, sí, que la tenen molt forta, la pilota molt forta, a jugar contra un quart que a priori té que ser molt més fàcil, l'encreuament. Així no sap mai, No se sap mai, però... En este tipus de jocs, és que qualsevol te fa un forat, Sí, perquè la velocitat de la pilota i la potència està ahí i són tots jugadors de molt bon nivell. Molt bé. És un espectacle veure jugar a Cervera, la veritat, Sí, Cervera té un rebot impressionant, se fica molt bé en ella i ell tingui uns anys. Oh, que bona, les parets, baixant-la, l'ha baixat molt bé. I molt ben a Huerta, la veritat. Molt ben a Huerta, sí. Sobretot molt ben a Huerta. Al final el que parlem, ha vingut un fallo, una semirrada que entra la pilota justeta i quan la tenen ja clara sobre el 2, doncs és més fàcil baixar-la i jugar-la al puesto i fer-la 15. Però n'hi ha que fer-ho, Sí, n'hi ha que acabar-ho. N'hi ha que fer-ho. I estem 20-16, estem ahí. Sí, seguim ahí, estem molt bé, estem patint, però estem fent-ho bé, estem patint. Això és un patiment continu. Sí. La veritat és que sí. La veritat és que Roberto està traguent molt bé, li ha agarrat el puntet a que arribi la pilota llarga. Ara i justeta i manceta el rebot, o sigui que té que fer el de darrere tota la força. Tota la força, correcte. Tota la força i tota la col·locació, i això és agotador. Sí. Ai, se'n va dalt, se'n va dalt. Adrià no l'he jo avui de normal. Jo l'he vist partides, Adrià, que dona por. Sí, amor, està clar, mira, el que passa també... Estic cansat, pot ser? Pot ser, diumenge, jo què sé, no se sap mai. Però, bueno, allí en Quart de Poblet solen jugar diumenge també, Lo que passa és que, pues, a lo millor, a veure, està clar que estos equips, al final, on jugues més seguit, bé, s'ha deixat un rebot. S'ha deixat un rebot prou clar que se la menja. Però el que passa que el rebot és per jugadors no frontoneros, diria jo, és més trinqueteros. Sí, però bueno, Adrià no ho fa mal, No ho fa mal a rebot, ell se defen prou bé, però clar, no és el rebot de Cervera, això està més clar que l'aigua. Però que sí, que tenen que buscar altura, intentar llevar-li la Roberto i... Qué pilota, però míralo, Adrián. Com arriba, Com ha arribat, i com ho sabia, Mira, està Adrián davant de Roberto. S'ha quedat davant, sí. Està tirant-li el que es diu... No sé com... És que no sé si pot dir... Està tirant-li... Vamos! Per favor, que tanto... Que 15 anem a veure. Que bona! Bona, espectacular, això de locos. Sí, per favor, bravo. Bé. Quina pilota acabem de veure. Quin 15 acabem de veure. Senyors i senyores, el frontó de peu, quin 15 acabem de veure. Espectacular. Sí, la veritat és que molt bonico. Espectacular, això de locos. Això és lo nostre. Un anar i tornar, amunt, avall. Quin 15, senyors, quin 15. 21-18. 21-18, estem ahí, està la cul·la. Este 15. A veure, ha sigut molt bo traure's el 15, Us veig com he trau a rebot. És un rebot difícil, però Cervera pot passar-lo. Si Adrián aconseguirà fer-hi se saque, podríem ficar en dificultats a Quart de Poblet, perquè Adrián de Quart de Poblet ho fa molt bé, però té més fallos a rebot que claro, que Cervera. No és la seva especialitat. No, la baixa bé. A veure, Adrián ara buscarà fer algo, la tanca. Li busca a l'esquerra, però... Cervera la baixa. Que bona. Aire. Està agarrant partida, Adrià, de quart, Sí, està mirant que té que agarrar
El mando, que dic jo. El mando, sí, té que agarrar posició perquè sap que si no se li pot complicar. Sí, sí. La passen, han hagut ahí quasi... Té que agarrar el mando, ostres. I ara ha fet un bon tanto, Ells soles, Ells soles. Ells soles. Ells soles se fa l'aire. Ells soles, se ho ha fet tot. Sí. Ha dit, deixa'm a mi, que així està Superman. Sí. Vale, blau. Està agarrant joc. Mira que li ho ha dit antes José Adrián, tampoc apretem molt. No, però saben que se juguen molt. Yo ya te di que ellos saben que el quart clasificat allí en quart de Poblet se queda en 18 y saben que en una semifinal tú dices a un equip en 18 y estàs en la final. I per què? Perquè ja tornen a jugar contra tu i diuen... Digo, madre meva, me deixaren en 18. En 18, clar. I tenim que anar allí. I no és igual jugar contra segons, No, ni paregut. No és el mateix jugar contra el segon que contra el quart classificat. I és així, i no n'hi ha més. I saben que en quart de Poblet... El segon és Pasqual, no? Avui se jugaran el pas també entre segon i tercer, a veure qui queda segon i tercer, entre Pasqual i el Puig. Entonces eso está tot en una montonada. Si Pasqual guanya avui i quart de Poblet perguera, Pasqual passa primer. Sí, per això t'he dit que... Correcte, i entonces ja se quedaria... Quin fallo, ara... Se fallo, no. Estem... 23-18, se n'han anat ja de 5. Bueno, la inèrcia. Sí, la inèrcia. Estem ahí. Adrián vol intentar entrar al aire, tancar pilota i parar, però a mitad frontó. La tenia Cervera molt bona. Crec que era de Cervera i anar ficant-la dins, ja veuré. Però bé, estan fent-ho molt bé. La partida està molt interessant, va traure Roberto busca trau, l'altura. busca altura, sí, busca... Per davant, esta no arriba, per davant. Epa! Bé, i ahí està. Anem a paret. Adrià, la du forta, Molt forta. I forta. antes estava jugant a Sobaquillo, però... Mira, l'ha jugat per darrere l'esquena. Que bonica, Sí, se li queda darrere i li fica la mà per darrere i la fica dins. És que són grans jugadors. Ai, bo! Oh, que bona! Que pilota acaba de fer Cervera. Impressionant. Això, sempre ho dic, això n'hi ha 4 o 5 un dia o 2 que poden fer-ho. Correcte. En la dreta deixar-la En la dreta obrir-li l'eixina per dalt és molt difícil. és molt complicat perquè a la mínima se te'n va fora i l'ha baixat i l'ha xuat perfecte. Jo que he xuat a pilota almenys una vegada. Jo que he sigut un pilotari d'un dia. D'un dia, de provar-ho i has dit, mare meva, això està molt dur. A la música. Però sí que he vist molta pilota, he viscut molta pilota en ma casa. Meus tios, meus germans. Ese és el saque. Però Adrià ho entra tot, tinc força, Sí, que has tingut molta gent de la família i gent jugant a molt de nivell. Sí, sent campions d'Espanya, Correcte. Un tio que va ser 12 anys. Veus, és que Roberto està tinguent més fallos i per això Adrián està agarrant més xoc. Sí, però ara està agarrant un poc d'aire i quan s'espavila, si li claven dins en les partides, passa com en el boxeo, que dic jo. Con uns remates en el rinco, en un hòstia te pot apurar. Ja, està clar. El que passa és que veu que van ja davant 5 o 6 tantos i diu, vaig a deixar que Roberto vaig entrant i a veure si agafa un 15 i vaig agarrant aire. Ok, aixina, si treu aixina... Va traient millor, li falta un poc més de violència per poder que arribi a rebot i entrar ells de cara. Cervera de baixa bé i 15. 15, no. Mira, veus? Molt bé, és el que diguem. És el que diguem. Ha pegat dos El gols. detall d'Adrián. Mira, me vas a deixar que vaig a veure, he vist un jugador i vaig a fer-li, anem a fer unes xicotes preguntes a uno dels jugadors històrics d'Alfafar, a Pepín. Queremos hacerte unas preguntas, Pepín, para la televisión de Alfafar. ¿Cómo ves la partida? La partida ¿Cómo la ves? de categoría. Muy bien. No va churrer, ¿no? Muchas gracias. Lo que tenían que saber, lo que tenían que hacer, no tanto la pelota que tirara. Vale. Gràcies, Pepín. Sí, senyor. Un consell d'un jugador. Anem a buscar també, tenim al costat a Paco, a la Bau, Paco, un soci històric del centre. Així estàs llegint de l'imatge. Què te pareix la partida? Bueno, pues així tenim a Pepín, tal com ho has dit, un gladiador del frontó. Ell i el seu germà Jaime han jugat partides internacionals contra bascos i de tot Espanya. Este trinquet es mereix que se refunde altra vegada i que tinguem el que tinguérem
nosaltres plantarem més xicotet. Moltes gràcies. A veure si t'escolta la gent, sobretot les autoritats, que són els que poden ajudar-nos, ens ajuden i fem el que diu Paco. Sí. Un gran frontó patín de pilotari. Gràcies, Paco. Gràcies a vosaltres. Ya le he dicho a él que partida que haya, un día que... Muy bien. Bé, Molt bé. Han Bé, parlat, alça la mà. anem a tornar. Cervera. Ai, perdó, Cervera. En la partida, sí, en Moni, sí, en la partida. La veritat és que alça Ui, la mà... estic per anar-me'n, tu? Sí. Alça la mà, Adrián, perquè la xua per dalt a botibràs, el que passa és que la erra i li entra justet a la xapa i la fa 15. I alça la mà, diguem, demanant perdó perquè la veritat és que no anava i la pilota i la xua i la fa 15. Sí, però no la tornarà a jugar, veritat. Quina? La pilota eixa? És bona, no? És bona, correcte. No que és, igual diu, pues com no anava ahir que se torna a... No, això no. El 15 suma i això és el que compta al final, no? Estan buscant una pilota que baja, que tire un animalà per poder entrar a botibràs i que Roberto puga fer més mal en el saque. Entre la pilota més viva que n'hi ha de totes i la que més vota. Així tenim gent d'Alfafar, però també hi ha gent de Paterna, de Quart de Poblet, del Puig, gent de molts llocs de Sedaví, Sí, de Benetússer... De Massamagrell també tenim. Massamagrell n'hi ha, sí. O sigui, sí, cada vegada anem a tindre que ampliar el frontó. Això, com sigui així, això va tindre que ser un costum ja, de Sí, tindre sí. partides i l'ambient este que dona gust. Dóna gust al jugador i al públic, eh? Home, clar. Està Adrián, la baixa bé, entra Adrián, però mira, quina esquerra i la fa al Mira 7, tu on l'ha enviat, eh? Bé. Roberto aguanta. Ja està agarrant partida, Adrián. Ja està agarrant partida, Adrián. Sí, Adrián va al 3, va al 7, va per totes. Agarrant partida. Perquè veu això, que... Conan, jo dic el Conan. Conan de Quart de Poblet. Això molta, a part que això molta, xaval, eh? Sí. És molt jugador, és molt tècnic, té les dues mans molt bones. Molt bones, sí, molt bones. Ell estigué uns anys intentant jugar a escala i corda, però no arriba a despuntar del tot i al final se dedicà més al frontó i la veritat és que en el món del frontó s'ha fet un joc, és de número 1, número 2... Sí, com a que serà dels millors, eh? Sí, de frontó valencià i per lo menos pues ella ho va tindre clar, Míralo, escala i corda... Està jugant davant, eh? Sí. Està jugant davant. Està davant, aguanta la posició... A veure si l'enganxa per l'aire, míralo. Serà de Cervera. Sí. Però ahí està, 26-22. Està Adrián agarrant xoc i... Sí, quan se ho veu, així complicat marejat, que diu... Ja se'n va a la porta contrària, no sé si se'n va anar del frontó. Roberto també està estirant el braç, no sé si té alguna molèstia... Pot ser que tingui alguna molèstia. I no està fi del tot, no sé, avui no està quallant una de les millors partides. No està quallant, no. Adrián està allí, no sé què està fent. Està parlant amb son pare, demanant-li consell de què fer, de què no fer, perquè la partida està molt igualada. Quan se descuiden i al Fafar faig 2 o 3 tantos, se'ls pot complicar la partida. Sí, està dient, i jo li pegue, me torna errores, son pare sap de pilota un muntó. Sí, és de Quart de Poblet, han estat tota la vida en el món del frontó i està aconsellant-li. Sí, aconsellant-li. Està aconsellant-li el que té que fer, que intentar llevar-li... Jo crec que sobretot és carregar el xoc a Cervera lluny de la paret i així quan Cervera s'enganyi un poquet poder entrar, però bueno, estan ahí peleant. Anem a veure què tal. El que vaig a parlar amb son pare és un símptoma de que vol guanyar la partida, eh? A tot que sí. Molt bé, entra Adrià segon, carrega... I la fa 15. La fa 15. La té al 3. Bona. És un jugador molt bo. Sí. Molt bo i que va per al campionat.
Sí, este clar. va per el campionat. L'any passat quedaren campions. A quedar en campions, Sí, ja? arribant a la final i guanyaren contra Puig en una partida superigualada, 41-40. Uf! 41-40 contra el Puig i quedaren campions, són els actuals campions. L'altre dia vinguérem, que no estigueres així per lesió, jugarem mà Pasqual i Cervera, i la veritat, varem veure en Pasqual un jugador... Oh! Oh, que quin s'acaba de fer Adrià Segona. És el que passa. Van, al dia de quart se'n va davant, se'n van tots davant, se'n van tots i es peguen a la paret. Agarra un xor en experiència, com és Adrià Segon, Correcte. pam, la tira I dos buscar- parets a guard, no massa guarda, No, no no. complicat. Però és la col·locació. Però els ha pillat els dos dins de la paret. Això pot posar nerviós, que lo digui. Això li dona aire al contrari. Falta un poc més de violència en el saque. Si poguera fer un poc més en el saque de violència i fer-la més alta i que no entra Roberto, podrien fer molt de mal, Bueno, ahí està Adrián. Molt bé, molt bé, molt bé. Cervera està defensant-se. Jo Un gabato, estic Una pilota mirant-lo... a bote pronto d'entrar. Ara és el moment. Bé, molt difícil. Ara va difícil. anar darrere. No. Això molt, Sí, anava molt violenta, la té molt proper del frontó 28-23. i carrega. 28-23. Sí, una altra vegada als 5 punts, que ara posa el millor, agarra un poc d'aire i deixarà entrar més a Roberto. Està parlant molt amb son pare avui. Adrià no l'ha vist mai per la ràdio amb son pare. No, és que estan patint avui, Sí. Estan patint avui, estan mirant que la partida està molt nivellada i que no se'n van, que no estan... Igual pensaven que era con aquest jornada en Coa. Sí, clar, correcte. Pensaven que avui seria un passeig en barca i... I no. I no. I estan plantant-los cara. Ara un Ahí fallo, va. Adrián carregarà, i va molt violenta. No, i tan violenta, violenta. És que la du molt forta, 29-23. Sí, el tema està ahí. Si tenim fallos i la plantem, entonces la du molt fort, carreguen i mos fan les 15. Adrián ahí en el 3, ja m'explicaràs. És- Adrián el de guarda en el 3, Sí. això és un canó. És un canó i a molta velocitat i damunt ben xuar, perquè ja uno pot pegar molt fort, però Bueno. molt bon rebot. A veure si entra, està bé. Sí. Té un somaquillo preciós, Adrián, Sí, molt ben xuar, Cervera. I 15. 15 molt bonic, Un 15 a dos parets de I- zurdo. Ha tirat a entrar-la, Sí, no No ha sigut un mate, ha tirat a entrar-la i a jugar. Però a que fer a metros i fer agarrar Però les molt dues bé, parets i com la xua de zurda, la pilota agarra molt bé les dues parets i obri molt i no pot arribar Adrián. Però bé, estan guanyant els dos, molt bona partida, sí, molt bé. Partida molt entretesa i això és per inèrcies. Si els rojos agarren ara una bona inèrcia... Estem iguals, ahí. A veure que pot ser falta, no és bona. Entra de milagre, però entra. No arriba no, Roberto, no. molt bé Adrián, que la deixa ahí baixar. Roberto és cansat. Sí, Eh? sí. En altres ocasions haver arribat sobrat, no? Sí, i està Estan molt patint. cansat. Sí, Està sí, patint. estan patint. Roberto està patint. El frontó els està pesant, no haver jugat així i no estar rodats, els està pesant. És que este frontó és el millor frontó de la comunitat valenciana. Està No, molt no. bé, està molt No, bé. eh. La veritat és que el frontó està molt bé i bueno, ja t'he dit que tota la gent que ve, ningú se queixa, ningú diu res, perquè moltes vegades vas a puestos i te diuen és que el frontó, és que... I molt bon 15 d'Adrián, molt bon 15 d'Adrián. Bona. Ara agarra l'inèrcia, vas 4 o 5 i ja estàs dins. I estàs dins una altra vegada en el partit. I estàs dins. La veritat és que ja t'he dit que molta gent va als puestos i se queixen del frontó, diuen, sí, t'esbares molt. És que no puc tirar-me a la dreta, me peguen el públic. Eso Així no. es.
Així no, així tens espai per arribar a les dues parets i damunt el que diem, tota la gent que pot entrar i jugar i veure la partida i disfrutar d'aquest ambient tan bo. Pues 25 anys feia que no es veia pilota en el poble d'Alfafar d'esta categoria. Oh, que bona. La entra. És molt bo. La pilota molt difícil. Ai, Adrià, mare meua, que coet. Molt bona, ha fet una altra com la de Cervera. Això com la Cervera, això ho dic jo, està a l'alcance de 2, 3 molt o 4 poqueta gent. Espera, és que... Espera un moment, un espectador parlar amb mi. Sí, no passa res, estic així i res, anem a seguir la partida, va treure Roberto. I bé, Cervera la fica dins i seguim peleant, a veure. Adrián si pot alçar-la, molt bé, la fa llarga. Vinga, entra Adrián, la baixa, Roberto dos parets, se li queda la falla i 15 per a l'equip d'Alfafar. Estem ahí, estem peleant i la veritat és que està sent una partida molt bonica. La gent del públic aplaudint els d'Alfafar perquè estan combatint i peleant molt bé. L'afició. Sí. L'afició me reclama, però vamos. L'afició me reclama, però com anem? Pues han tret el tanto i ara està Cervera passant una volea molt difícil, molt bé, i Adrián davant una altra vegada, carregant i pegant bofetades. Home, no? És que aquestes coses són les que tens de saber a Cervera. Jo la tiro baixa. La té tan clara i la vol fer el 15 bonico a dos parets i se li va avall. La gent respon, aplaudiu els jugadors. 32-26 són 6, però la té tan clara. Sí, la té tan clara. Va Adrián de zurdo damunt, que l'haurà pogut fer a dos parets més fàcil. Això ho deixa davant, que la deixa molt bé, Adrián segon. Sí, la deixa molt bé, però Cervera la veu també molt bona, que entra de cara i vol intentar acabar el 15. És que és molt bonico fer el 15. El 15 i com volia fer-lo, en el rinconet. Sí, correcte. Antes, molt, si passa. Molt bona, una pilota molt difícil, Quina pilota ha entrat? Vicent Cervera. Ahí està Adrián i no arriba. Se la juga a dos parets, però se queda un poquet curta. Se queda molt curta, un poquet prou. 7 tantos ja. 7 tantos, sí. La recta final. Estem ahí, però molt bé Cervera, el veig molt sencer, arribant a totes les pilotes, i Adrián també està fent-ho molt bé, Els dos. Estan fent-ho bé, se la juga perquè se la té que jugar i se'n va per baix, però això és el que n'hi ha. Quan te jugues la pilota a fer la 15, tens el risc de que alguna se te'n vagi per baix. Està buscant Cervera, busca Roberto, Sí, perquè saben que... Molt bé, a l'aire. El xic ho entra tot. Sí, ho entra i ho passa, i fort, És que veus que a València arriba la pilota i la pilota va sempre molt violenta. Mira la falla. Falta. La canta en falta, està justeta. No està molt clar. Però pot ser que sí que... Pot ser que sí que s'ha tocat un poc la ratlla. Pot ser que sí, La erra i se li va. Hi ha gent de quart que parece que no estiguen d'acord, però això sempre, entre els pobles passa igual. Sí, sempre hi ha alguna pilota així complicada i, bueno, saben que estan peleant qualsevol 15 perquè saben que no és fàcil, que no van sobrats, que Alfafar està peleant i plantant molta cara. Penso jo que no s'esperaven esta resistència numantina. No. Arriba Adrián, entra... l'ha pillat. És molt bo, És molt bo. És molt bo, cada cosa el que siga. Adrián de quart és
un jugador de primera categoria. Sí, sí, està arriba tot, les cames, i ara en vez de deixar-la ahir, Cervera va a lo pillo pensant que l'anava a deixar. I ella ho veu, I ella ho veu i la fa I la fa darrere, la juga tranquil·lament, sense... Ara no la tira fort, No, li ha donat altura. L'està agradant molt el saque de Roberto, li ha agarrat el punt ahí de fer-la llarga, i menys mal que tenim a Cervera, que és molt bon reboter, si no, un altre, i no arriba, veu? Adrián, sí, Adrián. Tenen que carregar el joc sobre Roberto. perquè no s'ha tirat darrere, no busca posició. És conforme li ha vingut, l'entra. Intenta entrar-la. Intenta entrar-la. És complicat, Sí, estan buscant, tenen que buscar a Roberto, La veritat és que està tenint més fallo de lo normal avui, i tenen que intentar llevar-li el... Faena a Adrián. Sí, Adrián que intenta... Però a nosaltres se m'està notant molt que anem a fafar, Home, clar. Mejor una televisió apareixent dos suporters d'encima tu. Home, clar, som pràcticament... Home, jo soc part de l'equip, imagina't. A veure, bueno, sempre intentant explicar la partida el millor possible, però clar, sempre fem força a l'equip de casa, lo lògic. És normal. És lògic. A veure si pot Adrián fer un parell de saque o pot intentar alçar-la i donar-li altura i fer-la rodar a rebot. És que l'altre Adrián ho entra tot, Sí. És molt bo. Sempre dic que Adrián, el de quart, és un dels millors jugadors que tenim un dia en la comunitat. Això, quan penses dues coses a la vegada, què passa, Boni? Pues que al final... No fa ninguna de los dos. El burro en l'herba. Així no és. És música per això. Quan estàs improvisant i te ve al cap dues coses a la vegada, passa que al final pega la pita. Pega la pita i diu, ui, per què m'ha olvidat la canya? Perquè no sabia si fer re o fu. Re o fu, correcte. Si vol entrar d'esquerra i se dona... Què faig? I se dona compte que s'hauria la pilota i vol entrar-li de dreta a última hora i ni d'esquerra ni de dreta. I va baix. Ai, un fallo. Ese fallo son 36. Ara ja són 8. Són 8 tantos. Com estan? 36-28. 36-28. És un fallo, pot ser del cansanci, que la partida està siguent pesada, la té a l'aire i una altra igual, ara sí que l'acerta bé. Bé, està passat, molt difícil, però este la fa molt llarga, arriba a rebot, però baixarà, I molt bé, Cervera. Boníssim, quin rebot ha entrat. Al final ha entrat un rebot molt bo i tenen que acabar una pilota més, la pilota. Això és molt difícil, entrar un rebot així. Molt difícil. Jo me veig ahí i no sé què faria, em veria que botaves contra... És molt difícil, tens que fer molt de xoc de... Que haver jugat molt, Sí. Estan mirant la pilota... Sempre dic el mateix, Cervera és un gat vell, Sí, està pendent de tot. Però que això el coneixes millor que ningú. Home, ja te dic, i molt bé, un company molt bo, jo molt content. La mala sort ha sigut no poder estar al 100% i donar un espectacle molt bo i al damunt no poder acabar el campionat perquè ja el dolor era tan gran que tenia que operar. Una xina, quina castanya li ha pegat a Adrián en el quart. A voler al 6 i la fa perfecta, tancant-la a l'esquerra. Enmig dels dos. I uno li diu a l'altre, xuga, i l'altre, no, xuga-la tu, que a mi no em dona temps. Així no és. El Vera diu una pilleria, xuga, però si este guà. Ja, però no arriba. Ja t'he dit que estem ja en els tantos finals, s'està pilotejant i s'està passant pilota, Molta pilota, és la veritat. Ja t'he dit que avui, perquè Adrián tinga que anar a parlar amb son pare i dir què fem, perquè això s'està complicant i està molt cara. Què fem? Roberto tampoc està tinguent molt el dia i està agarrant xoc, Adrián, mira, el 3 davant de... En el 3 sí bufaria, ahí claro, ahí es terrorífic. Bravo! Ahí és terrorífic, ja hem vist. La gent agraeix 38-29, la gent agraeix la partida. Adrián
però està agarrant ja pilotes que són de Roberto i com sap que ell les acaba millor, està... I millor i més ràpid. I més ràpid, correcte. Roberto parece que estigui llastimat, pot ser. Cansat, pesat, no sé, avui no està... El sac és el que m'està agradant molt, perquè, ja t'he dit, i perquè és Cervera, que té uns reflexes de gat. Arriba, Adrián, arriba, sí que arriba, està dins i veurem, eh? Veurem. A veure l'ha ficat. Bé. Cervera té molts recursos. Però la veuràs, nyanya el mono. La baixa, Cervera té que buscar l'altura i té que donar-li caldo. Se'n va. No, se'n va, i no. Pues estem en 39, 39-29. 39-29. Han agarrat ara l'avantatge més gran, 10 tantos, i volen acabar. Han acabat per la via ràpida. Sí, i també el que estem parlant, que al final una partida molt pesada, que estan peleant molt bé, i clar, estem parlant que Cervera estem en 54, crec. 54 o 55 ja? 54, crec que 55 complir este any, i Adrián també, el de Museros, que està jugant davant, veu Cervera, se la juga i la fa 15. La fa 15. Però se la juga perquè està mort, està allà comença a estar cansat. Se la juga per dir, igual té morir de fam que de garrotillo. Correcte, i vaig a pegar-li pa mi o pa ells. Sí. Molt bé, una pilota impressionant. Estos tíos, vosaltres esteu fent una altra pasta. A veure, el dia a dia... Vosaltres sou cracs. Este esport és de... Este esport és de valents. És de valents, la veritat és que les mans, els braços pateixen molt i... Mira, Adrián com li l'alça, llevant-li l'Adrián, a l'altre Adrián de Museros. Auri, arriba, Adrián, bé, molt ben ficat, veurem que no vota, i 15. Un altre, sumem un altre, estem ahí. És 31, Estem ahí, 31-49, 31-39. Molt bé, estem ahí. A veure si podrem agarrar la inèrcia de fer un partit més de tantos i podríem pelear. A partir de 35 sumem un punt. Sí, a partir de 35 se suma un punt que estem intentant a veure si podem... Mira, a veure... Estem a dalt? No, entra. Ara Cervera se la jugarà, la baixa forta... Però sí, Adrián de igual. Quin 15 fet. Quin 15 fet Cervera. No val? No ho sé, en un principi... Se torna, vale. Se torna el tant, el 15. Això és un xoc. De cavallers. Aplaudir, senyors, bravo! Això és increïble, aquest esport, és un xoc, Sí, perquè està Adrián pegat a la paret, quasi no pot llevar-se. No pot jugar-la, I Cervera la juga, però el deixa dins de la paret pegat i la dona perquè se torni. Molt bona d'Adrián, arriba Roberto, molt bé, volea de Cervera. Bé, molt bé, la fa llarga. Llarga, però ahí està Adrián, canonà, arrere. Adrián entra, la falla un poquet i ara es carregarà. Ara carrega, la fa 15. Sí, la plantem, quan la té plantada Adrián... Quan la té con el 4... Sí, és més 15. És més 15, és com Messi este. Sí. Com Messi, correcte. Si la té entre el 3 i el 4... La té per enxufo o al palo. Sí, és així. La fa molt violenta i molt ben jugar sempre. Pues queda un 15. Ara és un xoc de cavallers. Sí. Vale, per davant que xugar la... Entra. Vale, molt bé. No arriba, Cervera arribarà. Si la passa, un animal, molt bona pilota. A veure si Adrián pot defendre-la, està passant. I xuem, a veure, la té molt plantada, a veure què farà. Mira qui està ahí. I l'acaba. S'ha acabat, senyors. S'ha acabat una partida espectacular. Molt bé. Tot el papar, 41-31. I ara anem a donar pas. Primer anem a felicitar els jugadors de quart de poblet, que se claven els primers, no? Sí, queden primers del campionat. Els primers del campionat jugaran la primera semifinal. Sí, jugaran la semifinal contra el quart classificat. Enhorabona, doncs ara anem a passar a fer unes entrevistes, no, Boni? Sí, correcte. En els jugadors i en les autoritats que han vingut.
Pues senyors i senyors, des d'Alfafar, Alfafar Televisió, seguís a la breta. Què està per ells? La nova faceta de... No havia provat ser... No, la veritat és que no havia estat de comentarista i bé, molt bé, m'ha agradat. Al final, quan coneixes la pilota i saps el que n'hi ha i estàs dins, veus el que senten els jugadors i com va tot. Moltes gràcies, Boni, moltes gràcies, Idín, i passem a les entrevistes. Bon dia, que acabem la partida i tenim així a Roberto, que és de Beniparrell, però juga per Quart de Poblet. Escolta, Roberto, abans de la partida, jo soc d'Alfafar. Per què no té més a jugar a Alfafar amb vosaltres? A veure, sí que m'agradaria, però porta ja... Este és el tercer any que porta jugant en Adri. La veritat que se'n compenetra molt bé, se diuen molt bé, i per ara, de 3 anys, 2 estem en la final i estem en semifinals. Aunque enguany, les semifinals jo no les jugaré Gaisca perquè estic un poc tocat de l'ombro, no vull forçar, i com Gaisca és un jugador de garanties, deixaré passar d'ell i jo me recuperaré. Sí hem notat que Adrián agarra avui molta partida, molta pilota. Es notava que estaves... jo t'ho he notat, jo que t'he vist jugar ja diverses vegades, que estaves com a fotut. Conta-mos de primera mà com has vist tu la partida. Pues mira, lo primer, lo de l'hombro és, com he sigut pare, fa un mes i mig, i anteriorment, que no podia anar al gimnàs, vaig estar operat de l'hombro i com perds musculatura, pues al final no pots rendir al nivell damunt en primera. I la partida sí, la partida d'Adrián sap que estic jo fotut i ell sempre m'ajuda i m'agarra molt de xoc. Jo sempre jugué les que cauen per allà davant i si ell se'n va davant jo li recuperaré el que puc. I com això, se compenetrem molt bé, ja sabem quan tenim Canarudo davant i la darrere. Això... Adrián ha estat molt bé, Roberto, però tu eres un jugador que avui has tingut poca feina, perquè no has volgut agarrar molta feina, però el traure el saque que tens, avui a Cervera l'has apretat en el rebot, que pareixia que estiguera jugant a trinquet, més que a frontó. Sí, la veritat que sí, el saque és que com és tan baixeta la xapa i està un poc més lluny la falta, tens que treure el timó per jugar darrere. Damunt és molt llarg el frontó i això saque fa prou de mal. 29 metres. Clar, estem acostumbrats a jugar en 24, 25 i jo el meu traure és més tallat, però avui era tirar darrere a Cervera i per almenys fer el hueco al mig per poder després entrar més desahogats. Esperem la semifinal, possiblement la jugueu contra els quarts. Puig bé. Vols dir alguna cosa a la gent de Quart de Poblet i del teu poble, evidentment? Sí, a veure, serà una partida atractiva. Al final són dos xiquets que estan pegant molt fort. Està Saúl, que és zurdo, que quan li dones un poquet bona te toca el doble paret i si no te l'obri molt fort. I Marco ahí davant té dos mans molt bones. Han quedat quarts, però això no vol dir res, que ens poden donar moltíssima feina. El bo que Gaisca i Adrián són jugadors molt passats de pilota i fallaran poc, però jo crec que se veurà molt bona partida. Vaig a fer-te una pregunta delicada. Vull que me digues la veritat, Roberto. Esperava una partida tan complicada? A veure, sí i no. Sí perquè són molt veterans. Són molt veterans i ells no te van a fer fallos tontos. Ells te la van a passar i no te van a regalar res. I damunt, jo estic un poquet, com estic tocat de l'ombro, sabien que jo no tenia la pegada eixa forta d'ahir i anava a ser també complicat per això, perquè si jo tinc la pegada forta, al final, ells pilota forta d'ells, com ja són veteranos, ja es costa més. Ells, mentre tu juguen ahí davant, tens que estar molt espavilat. Si no, al perol. Com heu vist, això és un xoc de cavallers. Hem vist 15 espectaculars, hem vist que esteu fets d'una altra pasta, és el nostre esport. Què te pareix el frontó del Centre Institut Musical d'Alfafar? Està molt bé, la veritat que és molt xuador, està cobert, està molt bé. L'únic, el piso, el canvi de color, quan baixa baixeta enganya molt la pilota, si no estàs molt atent, però per lo de més, el frontó està de puta mare. M'agrada més que inclús que l'altre. És un poc més llarg de normal, però està molt bé, molt bé. Moltíssimes gràcies, te desitjo molta sort, amic, i així tens a casa per lo que te doni la gana. Vale, moltes gràcies. Vindré a entrenar més d'una volta, sí, a jugar. T'esperem. Bé, tenim ara sí un jugador de l'equip, el punter, anem a dir, de l'equip d'Alfafar, però en realitat és Adrián de Museros, un jugador de molta experiència, un gran jugador, que avui ens ha fet una exhibició, però dis-ho tu, que no siga jo, estos juguen molt, no?
Bueno, la joventut i Vinotesero ja ho diuen, no? Cervera i jo portem ja molts anys jugant. Jo tinc 47 anys i, clar, això se nota molt, no? L'esport d'estos, la gent jove apreta molt. Adrián de Quart és una de les màximes figures avui en dia del frontó. Roberto també és un gran jugador, però Adrián avui en dia és un jugador que marca la diferència, no? I nosaltres, pues, Cervera i jo, pues, fer el que podem, ens agrada molt la pilota i el paladar que tenim i estar així és un molt bona senyal. I una altra pregunta. Hem vist, sobretot en tu, davant uns 15 verdaderament preciosos. Preciosos i preciosistes. Es nota, l'experiència es nota. Jo no t'havia vist jugar, tinc que reconèixer, però avui m'he quedat sorprès de veure lo bé que estàs físicament, que tu dius que estàs mal, i lo bo que eres, tant de l'esquerra com la dreta. Però parla'm de Cervera. Com has vist el teu company avui, Cervera? Bueno, Cervera és un guerrero de la pilota, no? Cervera té 54 anys, no se li pot demanar més de lo que està fent. Ho he dit antes, no? En 54 anys que té, plantar cara està jugant en xavals que tenen 32 anys contra els millors jugadors de frontó, lo de Cervera té molt de mèrit. Una cosa, t'agrada el frontó d'Alfafar, del Centre d'Institut Musical? Este frontó és una meravella, no? És un frontonet que si l'arreglaren un poquet i tal, se li podia donar molta marxa, fer partides divendres per la nit, dissabte per la nit, diumenges de matí, i damunt així sempre acompanyar la gent, no? Jo sí he jugat, en este frontó no, en el xicotet, he jugat 2 finals de l'individual i allò era la bombonera, però que pense que este frontó és molt millor, no? I se li pot treure molt de rendiment. Tornaràs a jugar per Alfafar si te tornem a cridar? Claro, tot és sentar-se, parlar-ho i ja està. Jo em sento... Entra de rebot, no? Perquè a mi me van operar en enero, jo he estat operat, me van fer una operació del bíceps, i el Boni també l'acaben d'operar i sento parlar, me digueren que si volia jugar i el va dir que el que faci falta, perquè Cervera i jo som amics de tota la vida, quan tenim més de 30 anys, o sigui que... No diguis edat. Més de 30 anys ens coneixem. Bé, pues Adrián de Museros, poble de grans jugadors, pues te deixem la càmera per a que digues al poble d'Alfafar i al teu poble de Museros el que vulguis dir. Bueno, en primer lugar, donar l'enhorabona al Club d'Alfafar, l'esforç que estan fent, i agrair al públic que ve així cada partideta, cada dissabte o cada diumenge, donar-los gràcies perquè sense la gent, sense el públic, nosaltres no seríem res. Agrair a l'Ajuntament, al musical i a tots els d'Alfafar. Abans de seguir en les entrevistes, primer, permítanme a tots vostès donar-li un abraç perquè, a part de ser un crac, és que és el meu amic, que és Vicent Cervera. Vicent, dona un abraç. Molt bé. Gràcies a tots. Bé, anem a veure, Vicent, com ha vist la partida primer? Bueno, la partida ha estat prou entretenguda, no? Se n'han anat eixos tantos, 3 o 4 tantos, després els hem agarrat, se'n tornen a anar, hem estat ahí peleant. Jo he vist una partida pesada, no? Pesada i bonica. N'hi ha que donar-li l'enhorabona als guanyadors i jo crec que han fet una partida que la gent ha quedat satisfeta i li ha agradat el que és el tema de la partida, no? Perquè ha hagut tantos molt interessants, molt disputats, i això és el que vol la gent. Una cosa, hem vist avui que Adrián se ho agarrava molt en sèrio, perquè ha anat a parlar 2 vegades amb son pare, i la meva pregunta, en definitiva, per anar al gra, és: tu creus que ells pensaven que això anava a ser més fàcil de com ha sigut al final? Jo crec que sí, ells, com tu dius, se ho pensaven que era més fàcil. Aquestes ganes que tenia de guanyar, bueno, tots tenim les mateixes ganes de guanyar, però n'hi ha vegades que tens més interès perquè ells, si avui ens guanyaven, passaven com a primers de grup. Entonces, era una partida molt important per a ells, no? I ja t'he dit que no s'esperaven tirant-se medalles a nosaltres els rivals que han tingut avui, no? Perquè jo crec que han donat tot el que han pogut entre el meu company Adrián i jo, i la veritat que no s'ho van ficar fàcil. Adrián de Museros ha sigut una sorpresa. Vist un jugador que té 2 bones mans, jo no el coneixia, la veritat, havia vist mai jugar, però hem vist que té 2 bones mans, té un bon mate i està molt espavilat. Tu què opines? Sí, la veritat és que Adrián és un gran jugador, no? I ha sigut un gran jugador i és un gran jugador. Com tu dius, té 2 mans, és peleó, no abandona mai
i la veritat és que ahir, la veritat que fa molt bon paper, no? El que passa que, claro, nosaltres n'hi ha que reconèixer les coses que l'edat no perdona, no? No digues l'edat, perdona, perquè ja mos ha dit que us conegueu més de 30 anys, jo no sé quants coneix teniu, a 2 anys seria. Coneguem tota la vida, la veritat és que coneguem tota la vida, però bueno, ahí estem i que puguem estar l'any que ve i que vinga, que cada vegada ve més gent al Trinquet, al Centre Instructiu Musical d'Alfafar, i donar-vos l'enhorabona a vosaltres també i les gràcies per muntar aquest event i res, així me teniu per lo que faci falta. Podeu comptar amb mi. Nosaltres volíem dir-te això, que si tornaries a jugar per l'equip d'Alfafar. Bueno, nosaltres ja t'han fitxat com a de casa, no m'ho digues que no, perquè hem parlat amb l'alcalde, que és amic teu, company teu, diu, tenim que parlar amb Vicent. Jo dic, sí, però avui se recorden, perquè quan s'acaben les eleccions, Vicent, així no ve ningú. Bueno, el senyor alcalde ha vingut, l'oposició ha vingut i la majoria de regidors han vingut a veure la partida. Però tu saps el que passa? Que després n'hi ha que fer alguna cosa, però la pilota és el nostre. I tu anaves per alcalde, i la pilota és el nostre. M'entens? I això n'hi ha que cuidar-ho. Jo, com a polític que eres també, ara que ha passat campanya i pots parlar, Juan Ramon Natsuara, que és l'alcalde d'Alfafar, a veure si us poseu d'acord, que sou del mateix partit i li tireu una mà al tema este en Alfafar. Tu què opines? Sí, no, vamos, jo en primer lloc estic dispost, com tu has dit, un plaer d'haver sigut de l'equip d'ací d'Alfafar i podeu comptar amb mi per a l'any que ve i si Déu vol i no passa res, jo estic dispost, no? Perdona, per l'any que ve res, que n'hi ha que fer dos trofeus que anem a muntar, això res. O sigui, te seguim. Bueno, jo me referís a lo que és el campionat este que estem jugant l'any que ve. Si venen ara un parell de partides, escolta, o 3 o les que siguen, benvinguts i la veritat és que tindreu tot el meu apoyo que faci falta. I lo de referent a Juan Ramon, sí, es coneguem, som amics i jo intentaré, en companyia també d'ací del club, de sentar-se, parlar amb ells i, escolta, i debatir el que és. I això és un deport nostre, que és autòcton, que és València, i això no se deu de perdre. I a més, la resposta la teniu que cada vegada ve més gent i més gent. I avui el frontó donava gust de veure-lo, que escolta, que moltíssima gent. Jo volia preguntar-te, el frontó d'Alfafar, del Centre Instructiu Musical, és molt frontó, és molt bonic, prou gran, massa gran, igual per a jugar té 29 metres, però sí que caben 600 persones sentades. Palco aquell que tenim allà davant, com veus tu el frontó? Jo el frontó, a nivell personal, és un grandíssim frontó. Este frontó sí que n'hi ha que pegar-li una llevada de cara i ficar ahí unes grades perquè la gent vinga i estiga sentada, còmoda i veure un espectacle com Déu mana. I el que és el frontó, vamos, això és una meravella de frontó, és metres, per a mi, pel meu gust, és ideal. Per a mi és ideal. Ni ha que acurtar-lo, ni res de res. I a més, té un espai ampli per a que el jugador que... Claro, i també tenim un palco ahí dalt que, escolta, hi unes grades ahí, això seria l'enveja de tota la comunitat del frontó este. Però, claro, és sentar-se, parlar de tot i, escolta, i ficar el que n'hi ha que ficar en el sentit per apoyar el que és la pilota. Vamos, diners. Bueno, sí. Una subvenció per part de l'Ajuntament i, escolta, i que s'involucre en tot això, que jo confio en Juan Ra, que és molt bon polític i, escolta, i per a mi me tindrà per lo que faci falta, igual que vosaltres. Primer, abans de tot, donar l'enhorabona a l'equip de Quart de Poblet, que han quedat els primers en el campionat i jugaran contra els quarts les primeres semifinals. Molta part d'haver quedat els primers és per la persona que vaig entrevistar, que és Adrià de Quart de Poblet. Adrià és un jugador espectacular, és una persona espectacular i és una persona que val molt la pena. Possiblement, per a tots nosaltres, un dels millors jugadors que n'hi ha avui en dia en frontó. Primer anem a preguntar-li com ha vist la partida, si ha sigut més difícil del que ell pensava. Bon dia, Adrià. Bon dia i gràcies per les paraules. Sí que ha sigut més difícil, no? Sobre el paper som els primers, ells són els últims, però sabíem que no podíem estar relaxats perquè per això
Vicent té molts anys d'experiència, juga molt, Adrián lo mateix, i sabien que tenien que estar al 100% i s'ha vist, no? Que no hem estat com sempre, ells han estat bé i han fet 30 o 31 tantos. Una cosa que no havia vist mai, que t'he vist jugar diverses vegades, cada vegada me sorprens, perquè eres molt bo, per a mi eres molt bo. Però avui has anat a parlar en ton pare 2 vegades. I jo estava retransmitint, diu, és símptoma de preocupació, de consell, o és que volia saludar o volia descansar? Diu la veritat. Sempre que puc vaig a parlar amb mon pare perquè és una persona que veu la partida des de fora, sap per a on estic fallant, per a on estic encertant i res, un poc de consell, no? Perquè estàvem en aquesta fase que fèiem 5 tantos, però ells feien 4, se ficaven a 1, me n'anaven, s'acostaven una altra vegada i res, li he preguntat que com estava veient la partida ahir des de fora i m'ha dit això, que tenia que trobar un poc més l'ample, jugar 2 parets perquè Adrián està cap a dins i he començat a jugar a Xina i a Xina hem acabat jugant més a l'ample. Bueno, jo t'he de dir una cosa des de fora. Jo estava retransmitint la partida i tu saps que nosaltres som d'Alfafar. Evidentment som imparcials, però mos tirava, clar, l'equip d'Alfafar. Però jo he vist un moment que estaves en el 2 i en el 3 de replicant feina, com aquell poantau i volen dir, deixeu-me sol, jo he arribat a dir el Superman de quart, este diu Superman. No, a veure, soc un jugador que li agrada molt anar-se cap a davant. Tinc com dir-ho, en Robert estic al 100% en confiança, tenim un equilibri com a parella molt bo, portem ja 3 anys jugant junts i ens entenem mirant-nos només. Aleshores, ell està arrastrant uns problemes de muscle que no està al 100%, no està en tota la confiança i he d'agafar jo un poc més de xoc. I me n'anava un poc més avant, ell cobria un poc més arrere i canviàvem la posició i al poc que podíem tornàvem a canviar. He baixat al 2 o al 3, però com una altra partida, de veres. Bueno, ell diu com una altra partida. Jo que t'he vist jugar diverses vegades, no sóc com una altra partida, perquè avui se veu que dius, així n'hi ha que quedar els primers, sí o sí, que jo no vull jugar contra els segons, dir la veritat. Era sí o sí. No, n'hi havia que guanyar sí o sí, però com totes les partides, vull dir, avui no me alce a les 8 del matí per a vindre així a pedre. Jo vinc a guanyar i si n'hi ha que jugar en el 2, en el 2, en el 9, en el 9. I ja està. Este tío està fet d'una altra pasta, sempre ho dic. Adrián és un crac. Una pregunta, Adrián, t'agrada el frontó nostre, el frontó del Centre Institut Musical d'Alfafar? És un frontó molt xulo, no? Té el piso doble color, no? Que això és una peculiaritat que té, però és molt gran, a mi m'agraden els frontons grans, els frontons ràpids com este, i tal volta l'únic però que li ficaria és la pilota, una pilota un poc més viva, que m'agraden més, i ja està, per lo de més, perfecte. Jo t'entenc. Com no la va voler viva si li pega unes hòsties a la pilota, que la vas a trencar. Pues, Adrián, volem desitjar-te de veres, que guanyes la final, que arribes a la final... Arribar a la final primer. Arribar a la final, perdó, i que tingues sort i guanyes perquè eres un tio espectacular. Si vols dir alguna cosa a la gent de Quart de Poblet o als teus familiars, ara tens l'oportunitat des del poble d'Alfafar de despedir-te que vulguis. Res, que apoyen tot el que puguen, que han de vindre al Puig. Primer juguem contra el Puig B, l'equip B del Puig, que són Saúl i Marco, que són 2 xavals que estan molt bé físicament, són molt joves, tenen 22 anys o 21, i estan en un moment espectacular, que encara que són els quarts no és gens de fàcil, i res, que s'acosten al frontó, que han d'apoyar un poquet aquesta modalitat, que no tot és raspar i escalar i corda, que també avui així n'hi havia 50 o 60 persones fàcil, i això, que és una modalitat molt viva, molt espectacular i molt vistosa, i res, això. Jo, abans d'acabar, sempre te dic una cosa. En el futbol, en altres jocs, pues, llavors és quan entra el gol, però és que així, gols n'hi ha cada 3 tantos, n'hi ha 15 que dius, mare de Déu, que tu n'has fet uns quants ahí davant, que dius, mare de Déu, sí, i és un gol, que dic jo, és com cantar un gol. Avui hi havia més de 100 persones, i així feia 25-28 anys que no es jugava a pilota. Però, clar, vindre a veure xous de la teva categoria val la pena. Moltes gràcies per tot i res, si vols dir
algo més a la teva família, a ton pare, ara que per televisió te pots escoltar? No, res, que gràcies per el seu suport i que, per això, que sempre tindré dos ulls fora de la canxa com a utillero, no?, que es diu, i sempre va bé i res, espero que siga molts anys el meu utillero. Javier Juan, organizador de este torneo, del musical. Vamos a empezar por la valoración de esta partida. ¿Qué te ha parecido? Bé, bon dia, primer. Pues dir-los a tots que el musical ha fet l'equip i ha organitzat, però si no és per el suport de l'Ajuntament d'Alfafar i la regidoria d'Esports en el moment, no hauria sigut possible participar en aquest campionat professional. La valoració de la partida pues és com la que estic fent últimament, que és que juguen contra els millors. M'ha agarrat i han dit, anem a jugar contra ells, contra els millors. I jugar contra els millors, veus grans partides, però és molt difícil de guanyar als millors. Molt difícil. Durante el día de hoy te hemos visto comentando, te hemos visto entrevistando, pero si hay algo donde han coincidido todos los jugadores es sobre la pista. La pista se ve que necesita un mantenimiento para que sea perfecta. Todo el mundo dice que es una pista genial, está casi a la perfección, pero le falta este punto de mantenimiento, gradas. ¿Crees que durante los siguientes torneos, si hay mayor apuesta, puede mejorar esta pista? Hombre, esta pista está està virgen. Tenim el millor frontó, possiblement, de la Comunitat Valenciana, d'espai, de metres. Està abandonat perquè així fa 25 o 28 anys que no es juga pilota. Ara l'hem revitalitzat en ajuda dels estaments oficials, perquè de socis no pot eixir aquest gasto. Aquest frontó pot ser un frontó punter en la Comunitat Valenciana. Clar que necessiten pintar-lo, retocar algo de pis, no molt, perquè tot el món, els jugadors, tu ja ho has vist, i dins tots els jugadors diuen que és una passada. Que és una passada jugar així, clar. Així és que te caben 400 o 500 persones si se fa un bon frontó. Evidentment que li falta un repàs, sí. Estamos viendo que la pelota valenciana está teniendo un auge aquí en Alfafar por lo menos y eso lo hemos visto durante la partida de hoy. Como última partida aquí en este centro, ¿crees que a partir de las siguientes, que es lo que quiero que me hables, qué viene después en cuanto a pelota valenciana? ¿Crees que habrá muchas más personas a la hora de ver este gran deporte? Sí, de públic, te refereixes? Efectivamente. De públic segur. De públic tu ara, la meva intenció és muntar un torneig, però abans de l'estiu. Muntar un torneig i si pot ser muntar un altre torneig en festes del poble. Jugar, per exemple, 2 semifinals, una final i dur els millors i anar al de huello. En el moment que dugues una altra partida de pilota no té que passar més d'un mes, mes i mig. Abans de les eleccions que han posat en estiu, abans fer un xicotet torneu de 3 dies de pilota és fonamental. Però clar, necessitem, com dic sempre jo, la frase que tu te rius, cacauets. Per el musical deixem el frontó, les instal·lacions, l'organització, i inclús jo em brinde a muntar les partides, a dur els jugadors. I els equips, per supost. Y para finalizar, tú ya que tienes la cámara aquí puedes hablar. Hemos visto que han venido grandes entidades. ¿Qué les dirías tú para que este deporte para que siga creciendo? ¿Qué es lo que les dirías para ir cerrando? Jo sempre dic el mateix. Este esport és lo nostre. Este esport és l'esport autòcton de la Comunitat Valenciana. Pense que els polítics, siguin del color que siguin, deuen d'apostar per lo nostre. Només que demanaria una miqueta de voluntat política, mane qui mane, i sabem qui va manar, en aquest cas, que és Juan Ramon Atsuara i el seu equip, i els altres partits polítics, que encara que siguin a l'oposició, no posen cap de pega per a intentar que la pilota torni a Alfafar i torni a ser el que va ser fa 25-28 anys, que hi havia autèntics campions
i a més és que és el nostre, no tenim altre esport autòcton. Hi ha diversos estils de modalitat de pilota, però esta és una de les més vistoses després del trinquet. Javier, Juan, muchísimas gracias. Ha sido un placer compartir todas las facetas que he conocido de ti y la mejor sin duda es la de comentarista y la de persona. Muchas gracias. Gràcies, Dic, gràcies a Fafar Televisió i gràcies a tot el món que ha vingut i a la gent que ens ha ajudat. Moltes gràcies a l'Associació Veïnal, a l'Ajuntament d'Alfafar, a les persones i grups que han col·laborat en poder trobar els jugadors i poder inscriure's en el campionat. Moltes gràcies al Alfafar i moltes gràcies a tot el món.